Des d'avui mateix, 3 d'abril, ja es pot fer la declaració de la renda. De fet, aquesta és una de les novetats de la campanya d'enguany i és que s'avança una setmana al calendari fiscal. Així que des d'avui fins al 1 de juliol els contribuents poden presentar la renda. Si el resultat, però, és a ingressar i es vol domiciliar, el termini màxim és fins al 26 de juny. Les gestories del Baix Vallès ja comencen a rebre els primers clients interessats a fer la declaració de la renda. Enguany, però, hi ha més marge per presentar-la. A banda del nou calendari, entre les principals novetats pels treballadors és que aquells assalariats amb dos o més pagadors, el mínim a partir del qual estan obligats a declarar, s'incrementa dels 14.000 als 15.000 euros bruts anuals. Una altra novetat, en aquest cas pels autònoms, és que tots han de fer la renda, independentment dels ingressos i del període d'alta. Aquest any és el primer any que tota persona que hagi estat donada d'alta d'autònoms en algun moment de l'exercici, sigui els dies que sigui i hagi tingut els rendiments que hagi tingut, està obligada a presentar la declaració de renda. Pel que fa a les deduccions que s'apliquen, també hi ha de noves. Una d'elles és que es podrà deduir el 15% del preu dels cotxes elèctrics comprats l'any passat. Deduccions, més que res, són les del vehicle, de vehicles adquirits a partir del 1 de juliol del 23, que desgravaran un 15% amb una base màxima de 3.000, inclòs la instal·lació de l'endoll necessari pel cotxe. Una altra deducció que ha canviat és la de les mares amb fills menors de 3 anys. Ara ja no cal estar en actiu per cobrar els 1.200 euros anuals. També s'aplicarà a les parelles d'homes amb fills adoptats o als pares en cas que tinguin la custòdia exclusiva del fill. Pot ser que no estiguis obligat, però per altres circumstàncies personals que tinguin, et surti beneficiós fer-la i et retornin. Per tant, sempre tens el dret i sempre tens l'opció i val la pena. També és important mirar si es fa individual o si es fa conjunta, sobretot en cas de persones que tenen fills, que estan separades, doncs bueno, a vegades hi ha diferents maneres de fer-la i això varia el resultat, afecta el resultat. Per tant, val la pena que aquestes persones ho mirin. Tot i que des d'aquest 3 d'abril ja es pot fer la declaració per via telemàtica, no serà fins al 29 de maig que es podrà demanar cita presencial per fer-la a les oficines de l'Agència Tributària, una opció que s'habilitarà a partir del 3 de juny. A finals d'abril, però, es podrà demanar hora per fer-la per telèfon.